Hola, què tal, Edurne? Un dels actes que s'ha fet aquest 8 de març a Sant Feliu de Guíxols són aquests tallers de coeducació. Explica'ns una mica en què consisteixen. Val, doncs, bueno, nosaltres des de la cooperativa Candela fem aquests tallers que són dirigits a professorat, en aquest cas professorat mestres d'infantil i de primària. Una mica la idea és generar un espai on puguem reflexionar conjuntament sobre quines són les nostres pràctiques educatives en clau de gènere, és a dir, on el professorat pot revisar, no, les seves pràctiques a l'aula, però també fora de l'aula, a nivell de claustre, a nivell d'organització del centre, en clau de gènere, és a dir, posar consciència en quins són aquests valors, creences, formes de fer, que a vegades de manera inconscient reproduïm, no? Certs patrons que no necessàriament són extremadament masclistes, però sí que tenen un component d'alguna manera sexista, no? Què us han dit el professorat que ha participat en això? Algú ha descobert el que expliques, que ostres, tenia una actitud que potser doncs, era masclista i no me n'adonava? Sí, ja et dic, o sigui, no, moltes vegades no són actituds obertament masclistes o obertament discriminatòries, no? Una mica sí que les vam demanar perquè tot eren dones, que això no és casual tampoc, no? O qui al final té interès, no?, en apuntar-se a un curs d'aquest tipus. Moltes vegades som justament les dones, no?, que som les que estem més sensibilitzades amb la necessitat de revisar pràctiques i tal. Però, bueno, clar, això, no?, entre una sessió i l'altra les vam proposar de fer una mica, o sigui, bueno, d'observar, no? Sempre diem, anem a posar-nos les ulleres liles, no? Anem a posar-nos aquestes ulleres del gènere, no? I potser la primera sessió hi havia diversitat, no? Algunes ja eren conscients de certes dinàmiques, per exemple, l'ús del llenguatge, no? L'ús, no? L'ús del masculí genèric, no? Com, quins tipus de llenguatge utilitzem? Aquest és un exemple, però després hi ha altres, no? Intervinc o no intervinc, per exemple, al pati, no? Quines són les dinàmiques del pati? Què passa al pati de les escoles? Al final del futbol, que justament és el joc combinat, no? On normalment hi ha nois, no?, jugant, és el que està al centre, la resta són pels marges. Quina negociació hi ha de l'espai, no? Ostres, i com a professorat intervenim o no? No? El fet de no intervenir, no? Bueno, deixem que actuïn, doncs, més lliurement, que està molt bé, però llavors això què representa al final? No? Representa que d'alguna manera s'imposen certes codis i pràctiques, no? Jo crec que a aquest nivell sí que hem anat obrint una mica aquesta consciència, que també recolzar, no? Just un cop ens donem, no? Ens n'adonem d'això que estem fent i prenem consciència, val, com ho puc canviar, no? També moltes vegades som conscients però no sabem com fer-ho d'una altra manera, doncs la idea és llançar algunes propostes just per donar suport a aquesta gent que ja està fent molt bona feina. Tot aquest treball, sobretot, ara m'estic pensant amb el llenguatge, moltes vegades tenim actituds inconscients o fem servir un llenguatge inconscient i costa a vegades, per molt que tinguis la teoria presa, diguéssim, costa molt posar-la en pràctica si no hi penses en cada moment. És un treball militant, és un treball que ha de ser constant, això? Efectivament, és un treball que ha de ser constant i és un treball que jo crec que un cop comences, no?, com una mica ja no pots parar, no? Ja te n'adones i dius, ostres, això no significa que tota l'estona haguem d'estar desdoblant el llenguatge, nois i noies, no? No sempre, però sí tenir aquesta consciència d'anar intentant, doncs, utilitzar paraules que són, no?, neutres, en termes de gènere, no?, com en comptes de professors i professores, doncs parlar del professorat, per posar un exemple, però tindríem moltes, no?, tindríem moltes paraules que la nostra llengua ens ofereix, no?, en aquest sentit, o anar canviant, doncs, potser a vegades masculí genèric, a vegades femení genèric, perquè no, què passa, no?, quan jo entro a una aula i començo a parlar en femení genèric, quines reaccions es generen, no?, entre els nois, però per què parles en femení genèric, no?, i bueno, com això ho utilitzo també per a recurs educatiu, no? Anem a parlar d'aquest tema. Sí, és molt interessant. El sistema educatiu, els espais, les coses que passen a l'aula, està molt plantejat amb aquests rols patriarcals, aquests rols més masculins? Sí, jo crec que el professorat avui dia té bastanta consciència, vull dir, com hi ha ganes de treballar per la igualtat, no? A tot arreu, però bueno, jo crec que formalment tenim aquesta idea de que
generem, donem, diguéssim, les mateixes oportunitats i drets a nens i nenes, no? I segurament és així, però és veritat que també els infants quan arriben a l'escola, diguéssim, ja no són una pàgina en blanc, no? Són personetes que ja tenen certes, diguéssim, formes de fer incorporades i tal, i jo crec que és aquí també on és molt necessari que el professorat estigui posicionat, no? I dir, ei, com podem des de l'escola una mica donar-li la volta a aquestes dinàmiques que a vegades són molt, molt de segregar, no? Com la cura, l'emocionalitat, la lentitud... Al final, molts cops no és el que més es valora, no? A l'escola els valors que valorem és la racionalitat, ser eficients, que són valors molt relacionats, no? Amb aquest univers més masculí, no? Com des de l'escola podem donar la volta... És una qüestió molt cultural, no? És fer un canvi cultural com més profund. Doncs ja està. Moltes gràcies, Candela, per haver atès a Televisió Costa Brava. Perfecte, moltíssimes gràcies.